L'Otries Music Fest és el contingut del programa d'avui. Hola, què tal? Molt bona vespreta. Arrenquem un dia més el temps de magazine. Així, a Telesafor, saludem des de les instal·lacions de l'Hotel Bairen a la platja de Gandia. Així estem eh, pues ben a gust, a la platja de Gandia, amb la imatge de la primera línia, la veritat és que en aquesta temporada turística dona gust veure eh, la quantitat de visitants i turistes que hi ha i que entre ells molts trien el de l'Hotel Bairen per les seues eh, condicions i el seu perfecte allotjament. Nosaltres estem ací per a parlar-te'ls-ho d'ella, avui del Potries Music Festival. Parlem d'aquesta qüestió perquè hi ha un jove veí de Potries que treballa fora, que ha fet eh, camí i un llarg camí en el món de la música i ara ens parlarà com a director artístic d'aquest Potries Music Fest. Mm -hmm. Així és que ja ho tenim tot preparat per a parlar d'aquesta primera edició d'un festival de música, però no sols de música, perquè anem a eixir de dubtes amb el convidat que, que, que ens acompanya. Ell és el director artístic de Potries Music Fest, Eusias Garrigós. Eusias, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada i moltes bona gràcies per convidar-me. Clar, havíem de parlar, perquè estem parlant de potries i hem de recordar que aquest festival de música, Potries Music Fest, que tindrà lloc del 17 al 20 d'agost, sí. eh, és una de les ofertes més que s'emmarca dins d'aquest títol que ostenta eh, la localitat de Potries com a capital cultural valenciana i suposa que us és tot un luxe no, en participar en aquesta iniciativa dins d'aquest marc per tan important. Supo, per important. per suposat que sí, és un luxe per al poble i per a mi poder aportar el meu granet d'arena també a fer això possible. Bé, mm. bueno, i comentes perquè deia jo eh, que estem parlant del del Potries Music Fest, que és un festival de, de música, però no sols de, de música, perquè també eh, inclou patrimoni, i gastronomia. Exacte, com bé diu denunciar del festival, serà un festival intercultural en el qual tindrem moltes vessants, <coughs> tindrem com una jo ho veig com una forma de presentar el nostre poble, la nostra cultura, el nostre patrimoni, conèixer-lo a través de la música, de diferents concerts, en diferents localitzacions del ah. nostre poble. O sigui, hi haurà diferents escenaris per a, Exacte, per a els concerts. Exacte, tindrem, tindrem set diferents escenaris Eh, alguns llocs molt curiosos, com un auditori natural en la muntanya. Uh -huh. Tindrem una excursió musical amb algunes sorpreses eh musicals pel camí. Tindrem xicotes d'actuacions actuacions al llarg de la ruta. Eh, tindrem concerts en l'església del poble, uh -huh. en un museu, en un antic molí d'arròs i uh -huh. molt més. La veritat és que es fa de lo més, de lo més atractiu. Abans de perquè anirem eh, pas per pas, eh, acte per acte, eh, però per a que la gent, eh, la gent que vulgui que, que sigui interessada en participar, eh, ha d'anar a comprar físicament l'entrada en algun lloc? Eh, es per, pot, eh, hem posat a servei de tothom eh, un sistema d'entrades online que és molt fàcil d'adquirir a través de Facebook, de la pàgina web del festival, Mm. i eh, això és molt, molt fàcil. O segur que a l'Ajuntament de Potries eh, també es podran, mm. o per telèfon es podran adquirir entrades. Ah. Tot el més fàcil possible, per perquè vingueu tots. Eh, no, no s'ho pot perdre ningú perquè tot arranca, ho tenim així, el 17 d'agost, eh, a les 9 de la nit, eh, Gatos Revoltosos. Sí, Comentem. Gatos Revoltosos són un grup que fan un homenatge a la música de Django Reinhardt, que va ser el creador, l'iniciador del Gypsy Jazz a França. Mm -hmm. I faran una actuació, obriran el festival amb una actuació a l'Auditori Natural que tenim a l'ermita la muntanya de l'Ermita de Potries. Mm -hmm. Faran una, una, actuació a l'aire lliure, al cap vespre, quan el sol estiga amagant. -se. crec que serà algo molt especial per obrir el festival. Ah. Bueno, supose que com a director artístic, perquè estem parlant d'un espai obert, eh, això estarà ja tot controlat per a que la música, el, el que és el, el, la sonoritat, no? Estiga... Sí, a... la, veri la veritat és que va ser un descobriment trobar aquest lloc allà dalt a la muntanya de l'Ermita perquè ofereix una acústica que jo com a músic he tocat el primer concert que vam fer allà en l'Auditori Natural, ah. vaig tenir el gust jo poder tocar, i és una acústica sorprenent perquè està en... <coughs> darrere de l'Ermita i la forma geogràfica que té aquesta zona de l'Ermita crea una acústica molt agradable la mm. veritat. Això serà el dia de set, l'endemà, el dia 18 d'agost a la una de la vesprada eh, una altra Monduo, Mondo, no? És el, el nom? Sí, bueno, grup. abans d'això, el mateix dia, el dia 18 de matí, tindrem l'excursió musical, mm -hmm. que serà una, com he dit abans, una ruta, seguint la ruta de l'aigua de Potries, que ja sí. és ben coneguda, eh, tindrem una excursió que començarà en el poble i farem tres parades durant l'excursió, de les quals, en les quals gaudirem d'un concert de 10-15 minuts, serà matí, perquè si no, si ens esperem un poc farà massa calor, sí. per als músics també, i uh, i després d'això, com dius tu, tindrem a, a Mon Duo, mm. que és un grup en el qual toca el músic guitarrista de Potries, Joan Peiró, que és resident a Suècia i que té un duo fantàstic que fa música folk, música tradicional i una combinació de músiques increïble. Mm. I serà al Museu a la Casoleria. La Casoleria, en realitat és un edifici històric emblemàtic de la Exacte. localitat de, sí. de Potries. Sí. Passem al dia d'eneu perquè sí. ahí eh Liverpool és 5 quartet. Sí, eh Liverpool, eh, bueno, con eh ja sabeu, quasi tot, jo sóc membre de l'orquestra de Liverpool. En parlarem després. I eh, van estar en contacte amb el quartet de corda de l'orquestra que van estar a fe estaran fent uns concerts, una gira per Catalunya uh -huh. i aprofitant que estan aquí els han pogut han eh, pogut enganxar <laughs> per a que vingueren a tocar a l'església del Poble eh, i ens ofereixen un programa de música variada, des de compositors catalans, compositors internacionals... Mm -hmm. Seguim en el programa perquè el mateix dia, el dia de neu, Mireia Vives i Borja, Borja Penalba. Sí, tants, Mireia, Mireia i Borja són un duo eh, fantàstic. Mireia és una és una cantant molt coneguda, que cantava en el grup Rapsodes, en valencià, que era molt conegut, i Borja Penalba té una carrera en el món de la música fantàstica, i han creat un duo des de fa uns anys, que també tindrem el luxe de tindre a potries. Mm -hmm. Molt bé. I ese mateix dia, eh, crec que me passat jo alguna actuació. Alguna, que que alguna ens han deixat, ara tornarem. Clar, anar seguint jo de dalt cap a baix, d'esquerra des de, a dreta, eh, però acabem el dia el dia d'Eneu, sí. perquè estem parlant de, eh, de Liverpool String, hem parlat ara de, de Mireia Vives i Borja Penalba, uh -huh. el mateix dia d'Eneu, Llevant Ensemble estarà també El Llevant Ensemble, que són un, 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 quintet de vents de la Vall Digna, que són tots individualment, són músics amb molt de recorregut i tenen una experiència com a quintet fantàstica, han actuat en moltíssims llocs i ens oferiran el programa, el mateix programa que han gravat el seu últim disc. Ah, I serà també a l'església, a l'església de Potries. Eh, tornem al dia 18, perquè el dia 18 m'havia deixat eh, una actuació que estarà Formació Cristóbal Soler. Eh, sí, eh, l'event del dia 18 serà... És molt més complet. Eh, el més, sí, és el més complet, diguem. Tindrem, començarà al molí, a l'antic molí d'arròs, al, molí canyar. Tindrem una xerrada una, de formació musical de, eh, de mà de Cristóbal Soler, que és un director molt, molt conegut. Eh, seguirà de l'actuació de Deco Ensemble, que és un grup de tango nou i tango tradicional, resident a Londres, que tals, també els hem pogut pescar perquè estan tocant a Madrid els dies anteriors i els hem pogut pescar que vinguen a Potries. Eh, I tot això estarà acompanyat, tot això estarà amanit d'un sopar en el que podrem degustar del plat tradicional de Bonito al Forn. Mm -hmm a Vamos, este, restaurant. Este tot ben, ben lligat i suposa que el, el fet d'aprofitar, com hem dit abans, eh, aquells que estan a Catalunya, que vinguin cap ací, estos que venen de Londres, que estan també a Madrid, que venen cap ací, tot això són, no sé si coincidències, un treball exhaustiu ah, que té la seva, ha gràcia. Hi ha hagut un pau de, de, ha dels dos costats. Sí, ha sigut una sort poder comptar amb aquests grups internacionals que clar. de normal no podríem portar a Potries si no fora perquè estan prop i, i això és un luxe, és sí. una passada. Eh, I així tenim després el dia, el dia 20, eh, que estem parlant, hem fet referència abans, eh, acabarà tot aquest mateix dia 20 en bandes de, de música, clar. Eh, la música de banda per Té el seu pes no? sí, sí, L'origen de del meu origen i l'origen de quasi tots els músics del País Valencià és la banda de música i que una millor forma que tancar el festival a més serà un concert un intercanvi amb una banda de música de Colòmbia sí. i faran un intercanvi amb la banda del nostre poble mm -hmm. bueno, eh, Satisfet amb el resultat eh, crec que s'ha aconseguit que sí. amb aquesta varietat sí, sí. Del, del, hi molt, festival. Hi ha moltíssimes ganes de que arribi. Jo crec que disfrutaré molt jo i espero que disfruteu tots també. I com has acabat eh, com a director artístic d'aquesta primera edició del Potries Music Fest? Perquè, ho comentàvem abans, eh, tu estàs, eh, tu ves des de Liverpool, allí estàs treballant. Sí. Comenta'ns eh, com vas arribar a Liverpool i a què el dediques. Bé, bé, ja, ben ja fa uns quants anys que visc a l'estranger, visc a Anglaterra, i em vaig anar a estudiar a Londres un màster de, de clarinet de, de música orquestral i eh després d'això em vaig posar a treballar amb orquestres eh de de Londres principalment eh com a freelance eh sí. i després des de fa un poc molt poc de temps vaig aconseguir la plaça fixa a l'Orquestra Filarmònica de Liverpool. Uh -huh. I, eh, clar, després de molts anys a l'estranger no, i d'absorbir moltíssims coneixements, de formar-me contínuament, de tocar en grups nacionals i internacionals, de fer tours, eh, ja tenia moltes ganes de poder eh, aportar algo al meu poble, no, que és on està l'origen de tot, on jo vaig començar amb el clarinet, gràcies a la banda de música. Clar i eh, per a mi, no sé, jo necessitava tornar un poc a aquestes orígens podent aportar el meu, eh, una part de mi, una, un esforç que es revertirà amb algo en el meu poble. Perfecte, la veritat és que... Eh, i content, com dèiem. Sí, molt content. També gràcies a el treball excel·lent de la gent de l'Ajuntament de Potries, mm. que són un equip fantàstic i mm. ho han fet possible. I ha sigut una idea que tenien durant uns quants anys i eh, en guanyen amb la capitalitat cultural, era l'excusa perfecta per a llançar-ho a sí. tope. Sí, la veritat és que sí, hem de dir que eh, hem tingut l'ocasió de parlar alguna altra vegada amb l'alcaldessa Massunta Domínguez, sí. la veritat és que eh, està prenent-se molt en sèrio això de la capitalitat cultural que ostenta la localitat. Sí, de, i Potries és un dels de municipis que més diners hi inverteix en cultura i està notant-se. La setmana passada teníem l'òpera al carrer mm eh, i tots els mesos estan tenint centenars d'activitats durant tot l'any, una passada. Doncs pues ara, del 10 al 20 d'agost toca la primera edició del Potries Music Fest amb tu com a director artístic, ah, sí. bueno, suposo que estaràs ja en els disc creuats, que és Cato tot perfecte, que de segur que, que ah, és així. moltes ganes. I, I la gent que vulgui, ja sap, Allí vos esperem a tots. Socials. Allí vos esperem. Perfecte, molt bé. Moltes gràcies a Ocias Garrigós per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Tanquem el programa d'avui recordant-los que no obliden Financiera Immobiliària. És Financiera Immobiliària en la teua televisió, en el teu mòbil, en la teua platja, sempre prop de tu, perquè Financiera Immobiliària vol estar al teu costat per oferir-te la cartera immobiliària més àmplia de Gandia i també de la resta de la comarca de la Safor. Quan parlem, quan parlem de financiera immobiliària, parlem de confiança, proximitat i professionalitat. Posem el punt i final al test de Magazine a Telesafor.